Aquesta moció és per a la utilització del llenguatge inclusiu en totes les comunicacions institucionals de l'Ajuntament de Martorell. El llenguatge és l'instrument mitjançant el qual les persones expressem les idees, els sentiments, els pensaments i les percepcions que ens produeix el món que ens envolta. És, per tant, el reflex de la cultura d'una societat en un moment determinat. Per això, inevitablement, els canvis en la societat s'han de reflectir en els usos del llenguatge. Aquest fet fa que un aspecte important de la lluita per la igualtat real entre dones i homes passi per eliminar l'ús sexista del llenguatge. Ús que no reflecteix només la desigualtat entre homes i dones, sinó que contribueix a reforçar aquesta situació. Com es deia al fullet de Nombra, Comissió Assessora sobre Llenguatge de l'Institut de la Mujer, un ús del llenguatge en el qual les dones i els homes tenen existència és un llenguatge que no amaga, que no subordina, que no exclou i que no lleva la paraula ni nada. En aquest sentit, el Comitè de Ministres del Consell d'Europa va aprovar el 21 de febrer de 1990 la recomanació sobre l'eliminació del sexisme en el llenguatge. En primer lloc, reconeix l'existència d'obstacles a la igualtat real entre homes i dones. I en segon lloc, considera que el llenguatge és un instrument essencial en la formació de la identitat social de cada persona. En aquesta recomanació es proposen als governs dels estats membres dues mesures bàsiques. Primer, incorporar iniciatives per a promoure un llenguatge no sexista. Segon, promoure l'ús d'una terminologia harmònica amb el principi d'igualtat entre sexes en els textos jurídics, educatius i d'educació i de l'administració pública. I tercer, fomentar la utilització d'un llenguatge lliure de sexisme en els mitjans de comunicació. Seguint aquesta recomanació, les Corts Valencianes l'any 2003 van aprovar la llei per a igualtat entre dones i homes de la Generalitat, que a l'article 48 diu: el llenguatge no sexista en els escrits administratius. Les administracions públiques valencianes posaran en marxa els mitjans necessaris perquè tota norma o escrit administratiu respecten en la seva redacció les normes relatives a la utilització d'un llenguatge no sexista. L'any 2009 la Generalitat Valenciana va publicar la guia Igualtat, llenguatge i administració, propostes per a un ús no sexista del llenguatge. Des de Compromís considerem que l'Ajuntament com a institució ha de seguir aquesta recomanació del Consell de Ministres del Consell d'Europa i comprometre's a partir d'ara l'ús del llenguatge inclusiu en totes les comunicacions de la ciutadania. Aquest canvi no pot consistir en que una persona de l'Ajuntament revisi tots els textos abans de la seva publicació oral o escrita, sinó que el conjunt de persones que desenvolupen la seva tasca a l'Ajuntament prenguen consciència en la importància d'emprar correctament el llenguatge, incloent sempre tant els homes com a totes les dones. També és responsabilitat de l'Ajuntament sensibilitzar la població sobre la importància de l'ús del llenguatge inclusiu. Per tot això proposem al plenari. Primer, l'Ajuntament es compromet a utilitzar el llenguatge inclusiu en totes les comunicacions institucionals, tant orals com escrites. Segon, l'Ajuntament ha de difondre el compromís d'utilització d'un llenguatge inclusiu entre tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament. També entre les persones portaveus dels grups municipals i a totes les associacions del poble, així com a tota la població. Tercer, en cas que es detecti un incompliment d'aquest manual, es corregirà l'errada sempre que sigui possible. M'agradaria afegir que sabem que des de l'equip de govern actual s'està fent en la majoria dels casos, però sí que ens agradaria aprovar aquesta porta en